Què tal? Molt bona nit i benvinguts i benvingudes a Pols Nord. Malauradament hem de començar el programa d'avui amb la notícia de la mort de Gerard Escoda, on ens ha deixat amb 50 anys. El programa d'avui va per tu, Gerard, per la teva màgia al camp, per la teva història al nostre club, però sobretot per la gran persona que eres, on vam poder comprovar-ho aquí a la Cova, on l'any passat vam tindre l'honor de parlar amb tu a la banqueta. Ets i seràs una llegenda viva del nostre Lleida. Descansa en pau, Gerard. En parlarem al llarg del programa d'avui sobre el llegat que ens deixa el Gerard, però també toca parlar de la situació en la que està el Lleida Esportiu. I és que el Lleida Esportiu de Toni Xeligrat va progressant, i és així, que encara no hem perdut cap partit i hem empatat contra el primer i el segon. Ara, per un equip on les seves pretensions a principi de temporada era estar dalt, no són bons números. Unes pretensions que passaven també per fitxatges. M'agradaria saber on estan aquells 5 jugadors que ja estaven tancats. Estem a 27 de gener i veiem com tots els clubs s'estan reforçant menys nosaltres, quan som un dels clubs que més ho necessiteu. És evident que aquesta gent està treballant molt i sense ells a dia d'avui segurament no podríem estar competint, però quan les coses no es fan del tot bé, doncs també s'ha de dir. És evident que no cal portar jugadors per portar, també és evident que és difícil trobar un jugador diferencial en aquestes alçades de temporada, però està clar que si volem optar amb alguna cosa que no sigui la salvació, necessitem pólvora davant i també un tio físic que pugui remenar bé les pilotes al mig del camp. Com deia abans, l'equip està evolucionant molt i personalment m'agrada cada dia més, però a les segones parts ens quedem sense benzina i un altre motiu dels quals aquest és per el que necessitem un reforç. Exigeixo massa per la situació institucional del club? Doncs segurament sí, però jo demano el que em van dir a principi de temporada. Que tot quedi dit, amor en Pereira i eternament agraït a tota la gent que està dins del club, però per millorar també s'ha d'apretar. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, comença Pols Nord. Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a Pols Nord, un nou divendres. Avui, Pol, un programa marcat per l'actualitat i és que, com he comentat, ens ha deixat Gerard Escoda amb 50 anys a causa d'un càncer. Des d'aquí volem transmetre el nostre condol a tota la família i amics i també, Pol, donar les gràcies al Gerard per tota la història que és d'aquest club al final i també vam tindre l'honor, com he comentat, de parlar amb ell la temporada passada aquí a la banqueta. Pol, què tal? Bona nit, com estàs? Bona nit, per dir alguna cosa. Bé, amb ganes no, del programa, però amb la notícia que hem rebut fa una hora o uns 3/4 d'hora de la mort de Gerard Escoda, com ja has dit i com ja s'ha sabut al llarg d'aquesta nit. Notícia molt dolenta per com era ell com a persona i com a jugador al Lleida, però al final... Nosaltres no vam tindre la sort de poder-lo veure, perquè va jugar, no sé si cap a l'any 2000 o així, quan la Unió Esportiva de Lleida estava a segona divisió. Sí que el vam poder veure com a director esportiu la temporada passada i l'altra, me sembla que també estava involucrat amb el projecte de Lleida i el Vilafranca, però jo recordo, Pol, que, bueno, el meu pare sempre m'ha parlat molt de Gerard Escoda perquè va ser com un dels primers ídols que va tindre i me transmetia, no? Aquella màgia que donava el camp d'esports, la seva velocitat, i és una llàstima que no l'haguem pogut gaudir al camp, però sí que el vam poder gaudir com a persona. I no res, després ja comentarem una mica més a fons el llegat que ens deixa la tertúlia amb els nostres convidats d'avui. Pol, quins són? Doncs, com sempre, convidats de luxe amb els dos tertulians, l'Àngel i l'Edgar, a la tertúlia, i també, com no, per analitzar una mica més el rival, que és el Club Deportiu Ebro. Portem a Eder Díez, exjugador del Lleida Esportiu i actual de l'Ebro. L'any passat ja vam portar Eder Díez. Avui no tocarem tant el tema Lleida, perquè ja ho vam comentar l'any passat i tampoc és per fer-nos pesat. Sí que li hem preparat una sorpreseta, Sí. Un vídeo d'algú i un joc, ara però bueno, ens ho guardem. En 2 minutets entrarà l'Eder a parlar amb nosaltres. Pol, quan juga el Lleida Esportiu i a on? Doncs juga aquest diumenge, corresponent a la jornada número 19,
contra el Club Deportivo Ebro a l'Almozara, si no m'equivoco. Correcte. Aquest diumenge a les 12. Es podrà seguir en directe per Aragón TV i, com no, les ràdios UAU i segre.com. Un camp de l'Almozara, Pol, que Toni Seligrat avui en roda de premsa l'ha definit com el pitjor camp de la categoria. I és que és el camp amb menys dimensions i que la gespa està molt malament. Què et sembla, Pol, si no explico més el que ha dit i posem el vídeo del que ha dit avui Toni Seligrat a la roda de premsa prèvia d'aquest Ebro Lleida Esportiu? Jugador que no sabem si arribarà, com David. Algun que ja s'ha recuperat i arribarà, com Alfa. Algun que sabem que no arriba segur, que és Arnau, i l'altre és Denis. Això és ara mateix, l'enfermeria la tenim així. El tema Arnau, no sé si ens pot explicar una miqueta més, perquè evidentment diumenge estàvem encara no se sabia ben bé aquest parte mèdica que es diu, què té? Dimecres se li va fer una ressonància i sabem que té afectat el cap del peroné, però encara no vos puc confirmar el què. El que sí que us puc confirmar és que diumenge no està. Ens han ofert algun futbolista aquí, a nosaltres, que havia estat a l'Ebro, que ha sortit de l'Ebro, perquè en un principi l'objectiu que tenien era fer play-off i pujar. Imagina't si això és complicat. És a dir, no anem al camp d'un equip que ha fet o ha planificat o ha estructurat una temporada per salvar la categoria. No, l'objectiu de l'Ebro aquest any era estar entre els de dalt. I això és el que intentaré que entenguin, que sense fugir de lo que nosaltres fem bé, que ho hem de portar a terme si podem, però en aquell camp hi ha que fer altres coses que no dominem i les tenim que fer bé si volem treure un resultat positiu. Ja no guanyar, treure un resultat positiu. Això, els dos darrers partits que han guanyat allà, els dos darrers equips que han guanyat allà, Espanyol B i València B. 0-1 i 0-1. Això és el que es preveu, després és un partit de futbol i tot pot ser, és igual, podem guanyar 0-4 o podem perdre 3-0, no ho sabem. Però és partit dur, difícil, protagonistes principals del partit, els actors principals, els Oscars li donaran a la segona jugada i a la pilota parada, això serà tot rebots i la pilota parada, cada 20-30 segons la pilota se pararà, saque de banda, falta, córner, saque del porter llarg, i a partir d'aquest saque llarg cauran rebots, segones jugades, camp petit, superfície, que la pilota bota molt malament, gent amb molta intensitat, i això és el guió del partit, després veurem què passa. Faig la mateixa pregunta a tu. Danilo és un jugador que compta per Toni Seligrat? No, que va, per això no està aquí. Si està elegido i no està aquí, això se contesta sol. És a dir, és un jugador que aquí no interessa i allà sí. És a dir, conto amb Adrià de Mesa? Sí. Conto més amb Xuli? Sí. Per això està jugant Xuli i Adrià de Mesa no. Però a favor d'Adri de Mesa tinc que dir que és un xaval que entrena especialment bé. Des que ha arribat aquí no li he vist mai ni un mal gesto ni una mala cara. I és un tema totalment esportiu, és a dir, però si continua treballant així i aquí, el normal és que aquesta situació se capgiri i cada vegada se compti més amb ell. Si continua així, sí aquí. Però això no se sap, perquè ara estem en un moment d'entrades i sortides. No se sap. Aquesta és la roda de premsa de Toni Seligrat prèvia a aquest partit de l'Ebro Lleida Esportiu. Imatges del club de Lleida Esportiu, cal dir-ho, per si de cas. Després en comentarem, Pol, perquè hi ha bastants titulars en quant a Danilo Gonxaruc, Adrià de Mesa, també ha confirmat la baixa d'Arnau Gaixas, podrà entrar en convocatòria Alfa i Xuli, que es recuperen de les lesions musculars. El que està bé, Toni, és que és clar. És clar, sí, no es talla. Toni no es talla. Toni no es talla. I ara, Pol, hem escoltat la part visitant, la part del Lleida, i ara és torn per parlar de l'equip local d'aquest diumenge, és torn per parlar del Club Deportivo Ebro i qui millor fer-ho que amb el seu davanter, amb Eder Díez, que a més coneix molt bé el nostre equip. Tenemos por aquí Eder ya. Eder, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué tal, Eder? ¿Cómo estás? Muy bien, tranquilo, ya preparado casi para dormir. Una cosa, ¿te podrías poner la cámara horizontal? Así se ve mejor, si no, tranquilo, ¿eh? Sí, a ver. A ver. Perfecto. ¿Ahí mejor? Ahí, bueno, ahí perfecto, sí. Eder. Gracias. Te digo, nada. Eder,
Ya repites en el programa, ¿eh? Estuviste el año pasado Sí, ya, segunda vez. sí, ya no soy novato. Y oye, Eder, bueno, obviamente, no hablaremos tanto de tu etapa en Lleida como hicimos el año pasado para no hacernos repetitivos, pero sí que te hemos preparado una pequeña sorpresa. Te va a gustar, ¿eh? Te ponemos el vídeo y después lo comentamos si quieres. Vale. Hola Lobo, ¿qué tal? Pues nada, me he enterado que salías hoy en los polls y qué mejor manera que un vídeo para agradecerte de parte de los Blues Nord y creo que puedo hablar por la mayoría de la afición del Camp de Sports, que creo que todos te tienen el mismo aprecio, el mismo cariño que te tenemos nosotros. Fuiste un gran ejemplo de profesional en tu etapa en Lleida. Lo vas siendo en todos los clubes donde estás. Eres un ejemplo de persona. Eres un tío súper humilde. Nada, ¿qué te voy a contar? Que conmigo siempre estarías en mi equipo, no tengo ninguna duda. Porque hay veces que pensamos que un delantero solo vive del gol y hay mucha más faena, mucho más trabajo, mucho más sacrificio, y tú eres de esos delanteros bregadores, de esos delanteros que no das un balón nunca por perdido, que sudas la camiseta, y como te digo, de los que siempre querría tener en mi equipo. Pues nada, lo dicho, agradecerte todo lo que hiciste aquí en Lleida, desearte muchísima suerte lo que resta de temporada y ojalá podáis salir de ahí del descenso y que nos vemos el domingo. Un abrazo, un saludo y otro para Patricia. El vídeo del Chus, Qué presidente de la Blue grande. Snor, que desde allí te tienen mucho cariño. De tu etapa en Lleida, solo un momentito, ¿eh? ¿Qué recuerdo Sí, te llevas de Lleida y si sigues la actualidad del equipo ahora mismo? sí, sí, más o menos pues voy siguiendo un poquitín el día a día, tanto por Instagram como por Twitter. Y bueno, pues al final, pues es un club que marcó mucho, un club bueno, pues que el recuerdo positivo que te puedo decir es el vestuario. Fue un año complicado, fue un año del COVID y aparte, bueno, otros problemas que hubo extradeportivos que juntándonos todos y siendo profesionales y aparte personas, pues fue lo que más me marcó, aparte bueno, la afición que la llevo siempre muy presente. Es una afición que es muy fiel al equipo, muy fiel a esos colores y creo que es la fuerza vital del club. Ujú. Eder, entonces, cuando estabas en Lleida aún no existía esta reestructuración que hicieron por parte de la federación, de segunda RFEF, primera RFEF, etcétera. Tú personalmente, que estás desde dentro, ¿notas la diferencia entre la segunda B y la segunda RFEF en cuanto a la calidad de los equipos? Puede notarse un poquitín porque ahora sí que es verdad que los equipos que acaban subiendo de tercera pues son muchos más. Y los equipos, pues bueno, hay años que, pues el año pasado hubo muchos equipos que hicieron un proyecto de ascenso que acabó por no llegar en la mayoría de los casos y entiendo que a nivel económico, pues bueno, le supondría un desembolso muy grande y este año, por ejemplo, no hayan podido hacerlo. Antes sí que los equipos, pues, podían apostar a lo largo de los años por más proyectos de ese estilo y ahora, pues, tal y como está la situación pues, a nivel mundial y en el mundo del deporte ahora mismo del fútbol, creo que es más complicado y se nota esa diferencia de equipos más potentes con los más humildes. Ujú. Hablamos un poco del Ebro, Eder, porque es un equipo que a priori no era para estar en descenso. ¿Qué crees que le está faltando al equipo para ir últimos en la clasificación? Pues aparte de un poco de suerte, yo creo que un poquitín más de confianza, a nivel de confianza, quieras que no, el no haber ganado un partido, pues te va mellando. Cualquier mínimo pase que falles, yo qué sé, minuto 5 pues se te hace un mundo, o ver cómo hay partidos que haces una ocasión de gol bastante clara, no la metes y en la siguiente pues sufres gol, al final anímicamente pues te va marcando y nos está pasando semana tras semana. Hasta el día de hoy no ha habido ningún equipo que haya sido muy superior a nosotros, siempre ha sido resultados muy ajustados, empates y quieras que no, pues sí que estamos echando un poquito en falta esa suerte que
que nos permita tener una victoria y poder cambiar un poco el chip y tener una semana tranquilos, porque creerme que no es nada fácil la situación esta. Hablabas de la confianza del equipo y es que, si no voy equivocado, sois el equipo menos goleador del grupo y, si tampoco voy mal, todavía no te has estrenado esta temporada. Esto al final son datos que te preocupa en el vestuario. ¿Hay cierta preocupación por no poder darle la vuelta a la situación? No, el equipo acaba todos los días entrenando al máximo. La gente se desfonda todos los días, es una barbaridad. Creo que en otros equipos o en otras situaciones, pues dentro del vestuario eso sí sería una bomba de relojería. Pero todo lo contrario, el equipo intenta estar desde el lunes centrado en el partido siguiente. Y lo que te comento, es verdad que es algo súper complicado, porque el no ganar, si cuando, pues yo qué sé, no ganas un partido, el día siguiente ganas, pierdes dos, o sea, llevas como un poco montaña rusa, ya es difícil, pues no habiendo ganado todavía en Liga y en lo personal no habiendo podido dar ese granito de arena, pues que son los goles. En los domingos, pues es algo que se te hace muy cuesta arriba. Van pasando las semanas, se repite toda la misma historia y llega el lunes y ya no sabes por dónde tirar, no sabes qué decir, no sabes qué pensar. Pero lo bueno que es que nadie está disparando a nadie. O sea, nadie dice, bueno, porque por tu culpa no hemos ganado, porque por tu pase fallado nos ha metido gol, porque no estabas atento en esta cobertura, nos han creado esta situación. El equipo está muy unido. Estamos ahora centrados en el Lleida, en buscar sus debilidades, aprovechar lo que tenemos bueno, que es en nuestra casa, meterle mucha intensidad y bueno, esperar que sea esta semana la de la primera victoria. Eder, quería comentar, porque es un dato que me ha sorprendido, sí que vais colistas, pero de 18 partidos disputados, tampoco se han metido muchos goles. Lleváis 17 goles encajados. No es una cifra que para ir colistas que se vea de normal. Sí, es lo que te comento, que no hemos tenido ningún partido de ser muy desbordados. Yo el otro día hablando con un compañero, el año pasado, por ejemplo, sí que fuimos a la Ciudad Deportiva del Español y en el minuto, no sé qué minuto era, 30 o 35, íbamos perdiendo 3-0. Y eso sí que, por ejemplo, este año no ha pasado. Ha sido partidos muy igualados en los que un mínimo error nos ha penalizado muchísimo y en el que hemos tenido, por ejemplo, 4 o 5 ocasiones de gol bastante claras de finalizar dentro del área, irse por encima del larguero, una gran parada del portero. En Mallorca B fallamos un penalti, en la siguiente jugada te metes gol en propia puerta. O sea, al final están siendo situaciones que no son normales. No es normal una competición como esta, que la balanza siempre caiga del lado contrario. Porque, Eder, ¿cómo describirías el juego del Ebro? ¿A qué juega este Ebro? Supongo que también estaréis condicionados, obviamente, a las dimensiones del terreno de juego y a su estado. Sí, como está viendo un poquito la entrevista del míster del Lleida, de Seligrat, al final somos un equipo que vive mucho de la intensidad, de no dar un balón por perdido, de intentar desde el minuto uno ya meter en su campo al rival y crear mucha situación de bola en el área, de duelos, de segundas jugadas. Y es de lo que tenemos que seguir viviendo. Al final, en las dimensiones de la Almozara, pues no. Aunque sí que se puede jugar un poco más al fútbol, tenemos que intentar que el rival se sienta lo más incómodo posible desde el principio y jugar esa baza que hasta el momento no nos ha podido sumar, pero bueno, que está poniendo en serio dificultades a los rivales y esperemos que este domingo te digo que con el Lleida sea así. En el chat ahora hemos visto un comentario del Sergimovic, que si no recuerdo mal, igual ahora Sí. meter un triple, ¿eh? El año pasado Hay foto histórica. le hicimos entrar contigo. Sí, Si no voy Exacto, mal, sí. te tiene Sí. un cariño tremendo. Él estaba viviendo fuera, puede ser, en ese momento. Sí, Está en Nueva Sí. York. Sí, correcto. Está en Nueva York, eso es. sí. Correcto. Este Muy buena domingo a las persona. 12, partido contra el Lleida Esportiu. ¿Cómo habéis planteado el partido y si nos puedes dar alguna pista? No, pues lo que. Pistas pocas porque estamos para regalar también pistas nosotros ahora mismo. Nada, lo hemos preparado, como te digo, desde la humildad de saber que todo lo que hagamos tiene que ser con el máximo esfuerzo, con la mayor ilusión, de que cada uno de nosotros aporte lo mejor que tiene, de apoyar al compañero, de que si un compañero pues falla un pase, que los otros 10 malos del banquillo pues consigamos
que se lo olvide rápido. Ya te digo, intentar que el Lleida no se sienta cómodo para nada, que nosotros podamos coger ese plus de confianza lo antes posible en el partido y a partir de ahí, pues como comentaba Seligrat, es fútbol, todo puede pasar, pero sobre todo vivir de eso, vivir de la intensidad. Mira, Eder, ahora para acabar hemos preparado un pequeño juego, un pequeño test de respuestas cortitas, ¿vale? Sí o no, nada, son 5 o 6 preguntas, así sí, para despedir la entrevista, ¿te parece? Va, no me Pues lo pones venga, nunca va, fácil, empezamos. Dale. Fácil. Bueno, empezamos fuerte, también te digo, va. A diferencia de toda la gente que ha pasado por el Lleida, Eder, ¿te engañaron a ti los hermanos Esteve? Sí. ¿Quieres decir en qué? Ya que estamos, tampoco te diremos que no. En cosas que al final creo que no se pueden permitir en este mundo. Al final creo que la palabra es lo que tiene que ir por delante y conmigo en ese sentido pues no fue así. Cuando estabas en Poco Lleida, más. ¿jugador más cachondo? En el vestuario, ¿eh? Sí. A nivel Pau Torres. Pau Torres, ¿eh? Porque coincidiste con Martrilles. Pensaba También. que ibas a decir Martrilles, ¿eh? Sí. Sí, te podía decir entre Marc, Pedro también tiene una zumbada Pedro, buena, claro, es que... pero Pau, ostras, Pau para la edad que tenía, o sea, para ser la Hostia, tío, ya la has imagen soltado. del vestuario que tenía que ser, luego era un tipo muy peculiar y un tío muy, muy gracioso. ¿Jugador que más te impresionó entrenando con el Lleida? Marc, sin duda, Marc Martínez. ¿Rincón favorito de Lleida? Rincón favorito de Lleida. Pues te podría decir que toda la zona del río. Aprovechamos mucho tanto mi mujer como yo para pasar por allí y era un momento de desconexión que se agradecía muchísimo. Todo aquello tan verde y tan bien cuidado nos daba mucha tranquilidad. Hablando de la liga, Eder, ¿equipo que más te gusta a nivel futbolístico del grupo que hayas visto? A nivel futbolístico, el que más me ha podido gustar, dos. Hasta el momento, ¿eh? Sí que es verdad que cuando fuimos a Lleida también me gustó mucho. Al final el Lleida lo excluyo porque una parte de Lleida la llevo dentro. Pero pues, te podría decir que Valencia B y Español B. Al final son chicos con muchísima calidad, con muchísimo Siempre nos ven lo potencial. mismo, ¿eh? Sí. Por algo están ahí también y por algo... Claro, evidentemente. Y la verdad que sí. Por ejemplo, el otro día el Manresa me gustó también bastante. Un equipo con ideas muy claras, que trata muy bien el balón, que al final te hace sufrir muchísimo con velocidad arriba. También me sorprendió. Para ir terminando, es muy temprano, pero ¿equipo que crees que va a quedar campeón de liga? Pues podría apostar tirando un poco para la casa, así para la tierra, pues el Teruel. Al final, yo que sé, es un equipo que es de aquí de la zona. Creo que también está haciendo muy bien las cosas. El año pasado se atascó un poquito el playoff, pero demostró que estaba a un nivel por encima de los demás. Pues te puedo decir que sí, o Teruel, sí, el Teruel Español B, por ahí dan los tiros, creo yo. Ahora sí, ya, la última. Una porra para el domingo, Eder. Pues al final, por mucho que tendré un poco el corazón dividido, tiro para casa. Un 2-1 para nosotros. Un 2-1. Bueno, aquí se apuesta mucho por el empate, un 0-0, Sí. un 1-1. Sí. No, tampoco hay mucho Sí, yo positivismo creo que en va a el ser un partido muy disputado. De cómo jugamos nosotros y cómo ellos creo que van a plantar el partido del domingo. Creo que va a ser un partido cerrado, un partido que se va a resolver por un mínimo detalle. Y a ver, ya te digo, espero que caiga de este lado. Pues nada, Eder, darte las gracias por estar esta noche aquí con nosotros, que guardamos también A vosotros. muy bonito recuerdo de ti en el Camp de Sports. Ya te enseñé el año pasado la foto, te la quería poner hoy también, que nos hicimos en 2019, creo, pero ya Sí. no sé ni dónde la tengo, ya la tendré que buscar. Ya la buscaremos.
Mira, por el chat nos decía Alonso, Eder, tengo un póster tuyo en mi Sí, habitación. algo he visto aparecer. Hostia, Sí, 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 eso sí. es espectacular, espectacular. Sí, eso es lo bonito. Al final todo eso es lo bonito. Podríamos hacer, si marcas, una celebración o algo, ¿no? Que ya que si nos metes gol, al menos dedicarlo, ¿no? No llevaba idea, ¿eh? No llevaba idea de celebrar. Bueno, nunca la he llevado en el caso de tener suerte de marcar al Lleida. Mejor. Pero bueno, igual algo haré para vosotros, no sé. Algo, ya veremos. No, mejor si marcas no lo celebres. Nos quedamos así. Gracias, Sí. Eder. Buenas noches. Quería aprovechar para Sí. mandar un abrazo a la familia de Gerard, que he Sí. visto antes el tema de fallecimiento. Nada, para mandar un abrazo tanto a él como a su familia, como a los aficionados del Lleida, que he visto que también fue importante por allí. Nada, un abrazo y todo el cariño que se pueda mandar en estos momentos. Gracias, Eder. Buenas Gràcies, noches. buenas noches. Nada, más a vosotros también, chicos. Adiós. Adiós. Doncs tio, és un crac, l'Eder, Pol. Tio, ja que tenim a huevo la celebració, no li digues que no, tio. No, tio, joder, però si ens marque Jo és que tinc claríssim que si ens marque i ho dedique t'enfadaries, tio. Va. A mi no me menteixis. Pol, ens espera una gran tertúlia amb l'Àngel, amb l'Edgar, però abans anem a fer una mica de temps, lo mejor viene per al final, això diuen. Anem a repassar els partits de la jornada. Doncs vinga, els partits. Dissabte, València Mestalla Terrassa a les 6 i en diumenge, Saguntino Formentera a les 12, Penya Deportiva Manresa a les 12, Ebro Lleida a les 12, Espanyol B Deportiu Aragón a les 12, Prat Alcira a les 12, Badalona Futur Hèrcules a les 12, Mallorca B Ibiza i les Pituses a les 12 i a les 4:30, ja per canviar una mica d'horari, Teruel Olot. Agrair la subscripció d'Albertito, que s'ha subscrit amb Amazon gràcies. Prime. Moltíssimes gràcies, Albert, per subscriure't al millor canal de Twitch de la El història. millor, clar. Sí. Clar que sí. Què vol? Comentem les porres per aquest diumenge que ens fan els cobaires? Vinga, que ens vagin deixant també pel xat les vostres porres per aquest diumenge, perquè els cobaires, el Xus 0-0, el Carra 1-4, el Carbó 0-4, el Juan el 0-0, tu Pol 0-2, el Jordi 0-1 i jo 1-1. Com preveus el partit de diumenge? Molt igualat. Sí. Molt igualat. Jo, a veure, com ha dit Seri Grat a la roda de premsa que m'he escoltat fa uns minuts, el partit es decidirà al final per pilotes parades, Ja veuràs, com sempre ja passa, i a lluitar l'Ebro encara no ha guanyat i guanyarà contra l'altre, ja veuràs. el que posi més collons i vagi amb més ganes a la pilota. Bueno, collons amb Seri Grat, en tenim. Espectacular. Bueno, callo ja perquè estem fent temps de tertúlia. Què diu la gent? L'Enric ens diu 1-2, el Rubén 0-1, el Xus 0-3, ton pare 0-4, Jaume Queral 1-2, el Francesc 0-0, Jordi Soro aquesta setmana al podcast 1-0. La gent, bueno, Alonso 1-0, aquest 1-0... 0-1, jo crec que s'ha equivocat, és 0-1. O no. No, jo crec que sí. El Sergi està 0-0. Està cantadíssim. Sergi no canviarà, Abans era 1-0, ara ja no ho veu tan clar, anem a la tertúlia ja, és que jo no m'enriaria més, no? Sí, Bueno, salta l'Edgar, Sí, però com que salta. tenia l'Àngel per aquí... Què? Bien per aquí. Doncs vinga. Els tenim els dos, ja. Sí. Vámonos! Li he enviat i ja està aquí. Vinga, va. Per aquí comencem, Pol. Primer, Pixa 0-1, un altre 0-1. per aquí. I què diu el Rubén? Jo sé que el rival se l'ha de respectar, però si no guanyem l'Ebro, que només ha sumat 9 empats, bueno, però sembla que va esperint, Bueno, Pol, al final estem obligats a guanyar, tio. No? Sí. Ara en parlarem. Tenim per aquí a l'Edgar. Edgar, què tal? Molt bona nit, com Bona nit. estàs? Ei, bona nit. No te sentim? Això sembla tòpica ja de quan vens al programa, tio. Me sembla que ja ha passat, Sí. i me sembla que ha passat diversos cops, tio. Ha passat... A veure si ho podem solucionar. Sense auriculars. De mentres, presentem a l'Àngel, que també el tenim aquí. Bona nit. Repeteix també la tertúlia. Àngel, què tal? Bona Bona nit. nit. Ara et sentim, Edgar. Àngel, bona nit, què tal? No et sentim a tu, ara. I mira que he preparat, amb el fondo, amb els No et sentim, auriculars. no et sentim. No et sentim. Si vols, mentre ho soluciones tu, ara presentem a l'Edgar. Edgar, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Com esteu? No pot ser. Ara no et sentim a tu. Jo no sé què fer, tio. A veure... Això és un espectacle, tio. Àngel, bona nit. A veure, Edgar, bona nit.
Pot ser. Vols un altre? És que no, sento que com si se sentís molt fluix. Dieu per la gent de veure el xat si és en directe A veure, a Twitch. Àngel, parla, a veure. Hola. ¡Vámonos! Ara sí. ¡Vámonos! A veure, Edgar. Vale, el Edgar ha abandonat Mission. El Edgar ha abandonat Mission. Saludem a l'Àngel, el tio amb millor setup de la història del Lleida Esportiu. Àngel, què tal? Molt bona nit. Me l'he currat avui, Te l'has currat, sí. Sí. Com Pues estàs, molt bé. tio? Bueno, a veure, traient la notícia de l'Skoda, pues estic bé. Ens ha arribat just abans de començar el podcast, no? Bueno, el podcast, el directe, diguem. Sí. Tu vas poder veure a l'Skoda o ja no et va pillar? No, jo... L'última vegada que el vaig veure, si no m'equivoco, i si algú del xat estava amb mi, crec que va ser al tanatori del Dani Badia. Hòstia. Clar, ell ja estava Hola. a Sabadell. Edgar, el sentim. Sí, ara sí. Què tal, Edgar? Bona nit. Comentàvem... Ara sí. Bona nit. Comentàvem la notícia de la mort de Gerard Escoda. Edgar, no sé si tu vas poder veure quan eres petit a Gerard Escoda al camp d'esports. I tant, sí. He llegit aquesta tarda diversos comentaris a les xarxes de precisament això, que molts, el primer record que tenim o el primer ídol que hem viscut al camp d'esports, els de la meva època, doncs segurament un dels primers que anomenarem seria Gerard. I sí, jo tinc un gran record, sobretot un partit amb l'Extremadura que van perdre a casa 2-3. Ell va fer els 2 gols del Lleida, va fer un travessa des de 40 metres, bueno, va ser un partidàs espectacular i allí es va consagrar com a gran ídol. Una pèrdua, a més, vaig tenir la sort de conèixer-lo personalment al club aquest més enrere i, bueno, doncs ho lamento profundament i nosaltres com a jugador no vam tenir el plaer de viure'l, no? Però com a persona, quan va vindre a la banqueta, sempre de 10. Amb nosaltres sempre de 10 i això és... I me'n recordo, Pol, que l'any passat ja estava fotut i me sembla que va passar alguna operació quirúrgica. Bueno, encara això, amb tota la situació que estava passant a Lleida, ell anava a la llotja i era l'única persona que assistia a la llotja representant els jugadors, evidentment, en contra de tot el que estava passant, i era l'únic que, dient-ho així, estava donant la cara. Així que des d'aquí, des d'aquest programa, no res, donar molts ànims a la família i que és i serà història del nostre Lleida. Canviem una mica de tema. Edgar, ara sí, bona nit, et sentim. Escolta, torna a provar de ficar-me els auriculars, que... Prova, a veure. Me sentiu a mi com me sentiu bé? Ens l'estem jugant, eh? Nosaltres et sentim perfecte. Doncs ho deixem així. No ens la juguem més. Cada vegada que em convideu hi ha problemes amb l'àudio. Soc un desastre. Sí, tio, no sé què passa, tio. Això és espectacular. No sé. Lo que, Edgar, ho hem de comentar, tampoc cal que ens facis aquí unes declaracions. No volem treure exclusives ni res. Ja no estàs a Lleida, no? No, ja no estic. Bueno, situacions, coses que passen sense més. Jo he marxat en un moment o ho hem deixat en un moment en què pues, encara la relació és bona i qui sap si en un futur pues, podem reprendre el que teníem, simplement. Perfecte. És que vaig veure un tuit del nostre amic el Pereira Jabaloyes intentant tirar una mica de merda allí, que t'havies marxat, no sé què, però tot bé, no? Sí, ja et dic, van trencar la relació perquè era un moment en què el que jo podia aportar i el que el club em demanava distava una mica i res, jo, evidentment, la porta està oberta per si hi ha l'oportunitat de tornar a parlar i arribar a un acord. Ara, de moment... El compte que has dit de Pereira Jabaloyes, tots sabem qui el porta, suposo. No. Que la gent no confongui, perquè és... Bueno, ja, sí, tens raó. Millor
Mira, claro, sí. Parlem de Lleida Esportiu, parlem de l'actualitat i una cosa que ens està marcant a tots és el tema del mercat de fitxatges, perquè és un tema que Dis-ho clar. ens estem veient afectats, perquè Tens ganes de dir-ho, dis-ho. bueno, al final Escolteu. no sé si estan posant la excusa d'Hisenda, no sé si veritablement no poden fitxar per Hisenda. No sé què opines tu, Àngel, sobre aquest tema. No és per això, perquè per lo que jo he pogut parlar amb gent ja s'han tocat bastants pals i han negociat amb jugadors. Si tu no pots fitxar per Hisenda, no negocis amb ningú, està clar, no? Bueno, clar, és que però al final a l'estiu teníem el mateix deute. És que... Clar, home, no, però vull dir, no és perquè no puguem fitxar. Vull dir, no és que no tinguem la impossibilitat d'inscriure gent, si ho dieu per això, Llavors... Jo li vaig preguntar, diré lo que em va comentar mi Cristo, jo li vaig preguntar que com estava el tema i a mi m'ha dit que per portar algo que no millori el que tenim al club no portaran res i que alhora, òbviament, no tenim una situació econòmica bona al club i que els jugadors que milloren el que hi ha al club, que alhora estan lliures i que alhora vindrien aquí a la situació que tenim al club, de classificació, de categoria i tal, volen cobrar molta pasta. Llavors és molt complicat. El mercat acaba el 31, però també cal recordar que quan s'acaba el mercat es pot fitxar jugadors lliures, però clar, quede el que quede. Al final, tot el que es fitxa en aquestes dates, tot el que es fitxa a segona B, segona RFF, tercera RFF, són de jugadors lliures. Bueno, al final sempre hi ha jugadors desesperats que primer busquen el millor que poden i després quan veuen que no troben, pues s'agafen a lo que hi ha. Mireu l'Hèrcules el que va fer quan quedava una setmana. Va fitxar tota la plantilla. Potser no hem fitxat res en les 3 primeres setmanes i els últims dies pues, fitxem 3 o 4, ojalà. Sabem que necessitem reforços i que encara no ha vingut ningú, pues mira, si d'aquí a final de mes portem 2 o 3, pues seran 2 o 3 més que ara, que no en tenim cap. I tema de mercat, no ha vingut ningú i pel que quede no té gaire pinta, però sí que el que s'està fent és sortida i Danilo, Toni Segura ho ha deixat ben clar que no compta amb ell, cosa que no entenc perquè és un davanter que a mi m'agrada. M'hauria agradat veure el més. Edgar, tu entens que no compti amb ell, que se'l deixi sortir, però clar, és que si deixem sortir però no ve tampoc arriba ningú. No ve ningú, clar. Jo sí que ho entenc, Danilo és molt bon jugador, però no té l'actitud adequada als entrenaments. Hi ha arribat un entrenador que és serio, és molt currante, Sargento no, podríem dir, en aquest sentit, i aquest tipus de jugador que no dona el 100% entrenant difícilment té cabuda dins de l'equip. I Segrat pren aquesta decisió i s'ha de respectar. Evidentment, seria bo que si hi ha aquesta sortida que arribés algú, però bueno, ja ho veurem. L'Àngel ha comentat bastant bé com està el tema d'incorporacions, a veure si ja són aquests darrers dies i arriba algú. Molt poc marge, ja. Sí, realment sí. Àngel, què et sembla la decisió de donar la baixa a Danilo Gonxaruc? Home, doncs mira, jo sincerament no tinc ni idea de lo que hi ha dins, no sé per què ho fan, si és perquè no li ha agradat com ha entrenat ni res, però la veritat és que si no comptem amb ell ens traiem de sobre la part del sou que pagui el club on va cedit i la fitxa. O sigui, vull dir, alliberes un espai, perquè per tenir-lo a la banqueta o no convocat, la decisió és bona al final, no comptes amb ell, doncs fora. I ja està, i hauries de fer-ho amb més jugadors que no comptis amb ell, les coses com són. O sigui que la decisió, si tu no comptes amb ell, és bona, i ja està. El que hauríem de debatir és si el per què no compte amb ell és correcte o no, però clar, al final el míster és ell i les decisions són seves. Mira, el Celigrat, el Toni ho va deixar clar a la roda de premsa presentació, que el que no pot ser és que arribi a un entrenament i no pugui comunicar-se amb diversos jugadors, com suposo que era Danilo Gonxaruc perquè una altra persona externa del cos tècnic li havia de traduir tota l'estona en anglès el que li estava indicant. Sí, o sigui, això condiciona, però
jo trobo més el que ha comentat l'Edgar d'aquesta actitud que pot tenir als entrenaments, També, sí. perquè al final, sí, no te pot entendre, però amb l'ajuda de diferents... No sé, el missatge Evidentment. arribarà. Sigui com sigui, arribarà i al final al camp el tio sap jugar a futbol. I mentre l'enxufi és igual quin idioma parli, no? Però és més potser l'actitud que des de dins no. I és estrany, perquè a mi la temporada passada Danilo Goncharuc va fer un bon paper i me va agradar. El que va jugar... Però aquesta temporada no se l'ha vist gaire. I si no és el compte ell, com diu l'Àngel, doncs mira, tampoc nosaltres ho podem decidir. Al final ens estalviem una part del sou. Això sí, espero que serveixi per portar amb algú. I no sé si, a veure si potser serveix per obrir passa de mesa, perquè Toni ha dit que sí que compta amb ell, però mai va convocat. I és un tema que també és un tema que volem tractar, perquè Toni Seligrat ha deixat clar que és un tema totalment esportiu, que és un tema que ell ha pres la decisió de que no estigui entrant en els últims partits en convocatòria. No sé, Edgar mateix, com veus aquesta decisió? Bé, al final és ell qui decideix, no? En aquest sentit, deu veure millor a Thiago per anar convocat i és el que està entrant. Me n'alegro que opini que compte amb De Mesa, per tant suposo que en alguna o una altra rotació acabarà entrant a l'equip. De Mesa és que, no sé, l'hem de recuperar d'alguna manera. De Mesa, no sé exactament què està passant, però hauria de ser una mica, o tenir un pes més important a l'equip. De moment no hi ha aquesta sort, potser la sortida de Danilo dona aquesta oportunitat, veurem. Àngel, tu creus que De Mesa tindria que tindre més protagonisme a l'equip? Mira, jo, si us soc sincer, jo no sé què els hi passa als del club amb De Mesa, però jo crec que estan buscant un davanter. Si arriba el davanter, De Mesa marxarà amb aquests dies que queden, i si al final el davanter no arriba, es quedaran amb De Mesa i De Mesa se'n jugarà. I això que ha dit Toni és mentida. O sigui, jo crec sincerament que és mentida. O sigui, amb ell li han dit, escolta, amb aquest no el fiquis perquè estem enfadats amb ell o el que sigui, ha fet alguna cosa, no sé. Però, no sé, a mi m'estranyaria que Seligrat mentir... A mi també m'estranya, però jo he estat amb els dos últims entrenaments de divendres i si de veritat està convocant als que més veu fan i està convocant al Thiaguinho per davant de Mesa, aquest noi, o sigui, vull dir, Toni, impossible, o sigui, impossible, perquè és impossible, perquè és que jo li fico un 9,5 a De Mesa als dos entrenaments en intensitat, en com fa les coses, en resolució de situacions, en tot, i Thiaguinho, sincerament, joder, avui l'he vist i no està ni per jugar 5 minuts i no pot ser, o sigui, no pot ser, hi ha alguna cosa, hi ha d'haver una altra situació, una altra cosa, hi ha d'haver una altra cosa perquè no s'emporta a De Mesa. Però llavors, els davanters que tens De Mesa no va ni convocat, Danilo ara ja no estarà, Juli, que sí, però jo crec que al minut 60-70 ja està fos, llavors, per tant, què fiques ja? Bueno, falta un killer, falta un tio amb experiència, un animal que enxufi les boles i que a vegades, quan el partit està atascat, pugui ser diferencial. Però és el que comentava abans. És molt difícil trobar alguna així amb aquestes alçades de mercat. I a segona ref. A segona ref, i a més amb un equip que el mires i dius, està a prop de descens. A més de mercat, es va dir Ramon Vila que volia buscar minuts. Però després va sortir que es volia quedar. Per tant, tema porters també potser s'hauria de tocar. Toquem-ho, perquè Iñaki Álvarez es veu que és l'escollit per Seligrat, però últimament, ojo, Iñaki Álvarez que també ens està fent patir, Àngel. Avui Ramon s'ha fet un entreno brutal. I a més, he vist a l'entrenador de porters que no parava de dir-li a Iñaki que no estigués cap baix, que no passi res, que ha de mirar el que ha fet l'entrenador tota la setmana, no només avui, que ha de tenir més confiança, no sé què. Com que Iñaki no està bé amb confiança. I Ramon s'ha trencat les malles i tot de les parades que s'ha fet. O sigui, era brutal. Si depèn de l'entrenament d'avui, ja ficaria a Ramon. Però clar, és el que diu Toni, ell vol un tio fixe. Si comencem ara tu, doncs ja estem a lo mateix. Jo crec que haurà de jugar Iñaki. Però clar, si tornem al tema de Mesa, perquè vull comentar unes coses que sé.
és que hi ha incongruències, perquè no pot ser que el club digui que s'ha perdut a De Mesa, que l'hem perdut, que no el recuperarem perquè vol marxar i tal, i que després De Mesa i el seu entorn digui que ell es vol quedar al club. O sigui, llavors a qui creus? Què està passant aquí? Està passant alguna cosa estranya. Llavors, si ell vol marxar, per què entrena tan bé? Perquè tu el veus entrenar i està donant el 100% i és brutal. O sigui, avui ha tornat a fer un gol de xilena per l'esquadra, que és igual que sigui xilena o no, però que dius, és que les lluita totes i sigui com sigui i va. I a part li surt. O sigui, que ja no és que només que hi va, que té el punt de gràcia, saps? Està en un moment pletòric i no jugarà. I me fa ràbia que ens falti gol i tens un tio pletòric i no hi jugui. De Mesa, gol... És el que anava a dir. Estic d'acord amb tu que s'està sent molt injust amb De Mesa, que algo ens estem perdent i que, com he comentat, no és just que no estigui entrant en convocatòries perquè el tio s'ho està currant, però ara no crec que sigui tampoc aquella solució per lo que hem vist en els partits que ha jugat. Clar, jo, encara que jugui De Mesa, necessito un fitxatge d'un davanter. Però clar, estem al 27 i aquí no arribi ni el dato. Perquè us feu una idea, avui estàvem mirant l'entrenament i hi havia un home just després del gol de xilena de Mesa, que ens hem quedat tots amb les mans al cap flipant, hi havia un home amb nosaltres mirant l'entrenament i ha dit, hosti, no l'he pogut gravar, la mare que em va parir, no sé què. I diu, però aquest tio és boníssim, qui és aquest tio, no sé què. I llavors li hem dit, no, doncs aquest està apartat de l'equip, no fa jugar, no sé què. I s'ha quedat amb una cara que la tenia que haver gravat. No s'ho podia creure. Sí, el millor de l'entrenament i tal, i li hem dit que estava apartat de l'equip i que no juga i s'ha quedat flipant. O sigui, que aquesta és la reacció de qualsevol. Com ho entens, això? No ho entén ningú. Llavors, o sigui, jo crec que quan acabi el mercat de fitxatges, si no hem portat cap davanter, Toni acabarà ficant a De Mesa, si segueix així. Sí. Hem tocat abans el tema porters i sempre havíem dit que... L'Edgar no ha dit la seva del tema de porters. Ah, sí, Edgar? Ja m'anava bé, que no s'hi va canviar de tema. Bueno, mira, jo crec que tenim la gran sort de que hi ha dos grans porters. Llavors, jugui qui jugui, tindrem la sensació que és injust amb l'altre. Penso, dit això, jo no veig tan clar que Toni hagi escollit a Iñaki ja fixe. És més, opino que Ramon, no sé si aquest diumenge, però serà titular aviat. Li donarà 2 o 3 partits també per... Jo crec que hauria de jugar, Ramon. Jo crec que, de fet, me llanço a la piscina. Juga a Ebro, Ramon. ¡Vámonos! Exclusiva! Jo crec que sí. M'hi llenço, i tinc molt bona relació amb els dos i me'ls aprecio molt als dos, però jo crec que Toni té pensat donar-li algun partit a Ramon, pel que ha comentat l'Àngel també, està entrenant bé, tal, s'han dit moltes coses de si estava buscant clubs i tal. No és cert, o sigui que jo penso que tindrà minuts aviat. Jo crec que també s'ha de donar una oportunitat a Ramon. Jo crec que també s'ha de donar una oportunitat a Ramon. Que tens el directe obert, Àngel, igual? No, perfecte. Però que l'he intentat ficar en horitzontal i l'he liat, tio. Mira, ho deixem així. No va ser. Tranquil. Jo volia treure el tema banqueta perquè Toni va dir que ell no trauria els jugadors de la banqueta si no és per millorar i els canvis els fa tard o no en fa. Tema banqueta i a més aquest diumenge amb la baixa d'Arnau Gaixas, amb l'important que és, amb defensa, suposo que entrarà a Pla de Vall, o almenys és l'esperat. Sí. Creieu que Toni seguirà no confia en la banqueta, Àngel mateix? Home, fa molt poquetes rotacions, però jo, sincerament, mira, aquesta setmana vaig fer una alineació, la vaig posar a Twitter, del com seria el meu 11. Àngel, perdona tallar-te, què et sembla si fem l'11 de la cova entre tots i l'anem comentant? Ja que dius això, va. Vale, vinga, fem-lo. Vinga, a veure si puc pinxar el WhatsApp. On està el WhatsApp?
Ves tirant tu de mentre, Àngel, ves tirant. Però a què et refereixes? Que digui l'11 que vaig fer jo al Twitter o que expliqui el que et dic? No, bueno, no, el farem entre tots, però jo et comento, jo vaig fer l'11 que jo faria, però tenint en compte els jugadors que sé que té actius, o sigui, que compta amb ells, entre cometes, perquè els té entrenant. I clar, després me'l vaig quedar mirant i vaig dir, és que clar, no sortiran perquè sempre treu els mateixos. Clar, i sí que a l'opció de la banqueta tampoc tenim molts jugadors que puguin canviar el partit, perquè comentava abans que a la primera part sí que estem fent unes molt bones primeres parts, amb molta actitud, els jugadors corren molt, però a partir de la segona part els jugadors estan fosos i no tenim ningú que surti des de la banqueta i pugui revolucionar el partit. És un cas Monterde, però que tampoc se li està donant... Mira, el Pixel pel xat ens diu Gaixas té per 4 setmanes, crec. Jo pensava que no era tant. Gaixas, per mi, és diferencial. Roger Figueras és una defensa imperial. Veig molt bé a Gaixas, veig molt bé a Roger, que se complementen entre els dos i també tinc confiança en Pladevall, però la baixa de Gaixas és molt important. També ha comentat Toni que Alfa arriba, però arriba just, o alguna cosa així comentat. Correcte, igual que Xuli. Però, per tant, clar, si botones sortida se lesionen i no ve ningú, els jugadors cada cop estaran més fosos i al final, doncs... Comentem l'11 de la Cova, Pol, i després diu... parlem entre tots. Bueno, el que creiem que traurien, Iñaki, canvien per Ramon, ja no cal comentar res més, perfecte. Nani, Figueras, Pladevall per Gaixas, Rubio, Toni Vicente, Quadri, Mejía, Alfa, Agüero i Xuli Agar. Bueno, alineació que bastant ja definida, no?, de Toni Seligrat. Canviaríem a David López, bàsicament, pels dubtes que ha comentat Toni Seligrat en els que arriba físicament. Jo posaria Monterde, però no el posarà. Jo també posaria Monterde. No el posarà. I, bueno, no sé com veieu vosaltres aquest 11 que hem pensat des d'aquí. Edgar mateix. Bé, jo ja ho hem comentat, Iñaki per Ramon, evidentment jugarà a Pladevall i, ostres, si la lesió d'Arnau és pintat per 4 setmanes, hòstia, potser seria el moment que tingués minuts de la Fuente, també. De la Fuente està allà, pot jugar, perquè s'ha arrossegat un munt de setmanes amb la lesió i tot, i jo el veig entrenant. És que no sabem exactament en quin punt està, però ostres, si està bé ja és moment perquè entri en convocatòria i qui sap si pot tenir uns minuts. I a dalt ho veig bé. Tenim a Alfa últimament, que s'està sortint. Increïble. Que sembla Dembélé. Sí, completament. Literal. Sí, literal. I coincideixo amb vosaltres amb el tema Rubio i Monterde. Vull dir, em sembla molt bé que li agrada Rubio, potser perquè és més defensiu i tal, però, per exemple, l'altre dia al Camp d'Esports, al 1060 en 0-0, és que és un canvi cantadíssim. O sigui, ha d'entrar ja Monterde a casa. Jo penso que ho està fent bé, però Monterde, tal com venia de la temporada passada... No, i que no pot més. Òscar Rubio, al minut 60, Òscar Rubio no pot més. Quan juga Òscar Rubio ho està fent bé, sí, però jo què sé, te ven un espanyol bé que ha de defensar un tio de 20 anys, doncs, depèn com, al minut 70 potser ja no podrà. Sí. Clar, això també compte. Àngel, què en penses? Bueno, sí. A veure, si estem parlant de com ho faríem nosaltres, no m'agrada, però si és el que tu creus... Si és que... Bueno, jo ja la vaig ficar al Twitter, però si vols te la canvio. Dis-me-la. Però la podeu canviar, perquè això és el... No, està fet des del mòbil, però dis-nos-la tu, ja ens conformem. Doncs jo faria un 4-2-2-1. No, perdona, 4-2-2-2, però el doble pivot fico a Quadri amb De La Fuente. És que a mi Toni Vicente... Toni Vicente ho sento, però... Però... de Pladevall. Espera, aquí has anat. Àngel, Toni Vicente, ho sento, però a mi no m'agrada. Però és que, a veure, ja porta unes setmanes entrenant el De La Fuente i tu li dones l'oportunitat a aquest xaval. Però De La Fuente és migcampista? Sí. És pivot. A més, per això el van posar de central i tal, però ell és centrocampista defensiu. Hòstia. I li fiques al costat a Quadri, que sense pilota jugue, que flipes, i després quan la rep te pot fer unes pujades increïbles
per davant li pots ficar Agüero i Lolo. Lolo, jo és que Lolo, tio, jo de veritat. Lolo està desaparegut, I no ho Però entenc. que jo el vaig entrenar i segueix bé. Un bon tracte de pilota, una conducció pegadeta al peu. I després a dalt, pues, jo ficaria de Mesa i Alfa. Alfa que està com està i de Mesa que està rematant les que flipes, però bueno, he ficat a Xuli perquè sabem que el míster ficarà... Amb el mateix entreno que partit. Ja. Pues ja està, jo ja us ho he fet. Si voleu ficar Agüero d'extrem en un costat o més banda, Alfa un altre i de Mesa de punta, però a baix jo ficaria Monterde, no a Rubio. Edgar, no sé si he sigut jo, però ha dit el nom de Lolo i t'has rigut. Què en penses de Lolo? No, li fa gràcia el nom. No, ostres, si ha donat aquesta expressió, no, per res. Em sorprèn, vull dir, perquè clar, és que l'Àngel ho està clavant. Un tio que segueix entrenant bé, sempre que està bé, i de cop i volta ha desaparegut al 100%. No sé, un altre cas molt, molt estrany. No ho va fer tan malament com per desaparèixer així i, bueno, de moment... Jo personalment prefereixo a Lolo que a Toni Vicente. Jo prefereixo inclús a De La Fuente, ho sento, però... Jo és que no he vist a De La Fuente com a migcampista, però jo, quan el vaig veure a pretemporada com a central, me va encantar. Pues sí, imagina't, si va fer una pretemporada en una posició que no era seva, en una categoria o 2 o 3 superior, perquè aquest noi era juvenil, i ho va abordar, imagina't en la seva posició natural. O sigui, i ja li fiques a Quadri de recolzament, doncs és que ja que te pot sortir malament. Doncs clar, te falta gaixes, no? Fiques a Plade i a Roger, que ho fan molt bé, però per si acas tens a De La Fuente, que ja t'ha jugat de central i pot ajudar, que en qualsevol moment que et vegis apurat fas una defensa de 5 o el que sigui, però hi ha Quadri al costat. O sigui que la sortida de pilota s'enriqueix. La defensa en un moment de transicions defensives s'enriqueix. O sigui, és que tot gira millor. I després Alfa, que mare meva, se recorreix tot el camp els 90 minuts i té motor de sobre. Lolo, amb el tracte de pilota que et dic, joder, i de més amb els remats que està fent últimament als entrenos, jo el veig com una màquina. Tens un equipàs que flipes i te surts amb Rubio, amb Mejía i amb Xuli i jo sembla que te vols ficar handicaps tu mateix. Mira que jo he criticat a Xuli el que no es pot criticar en tota la vida, però últimament a mi m'està agradant molt. És que jo ho sento, però a vegades me dona la sensació que castigar aquests jugadors i tal, i ficar Toni Vicente, i no ficar De La Fuente i tal i qual, és com tinc una bici de 2.000 o 3.000 euros i me vaig a fer una carrera amb l'antiga, amb una bici, amb una roda punxada, tio, és que no ho entenc. No sé què passa. Per anar acabant, aquest diumenge, partit contra l'Ebro a les 12, Edgar mateix, com veus aquest partit i si firmes l'empat? Jo? Se li empat, Després tu mateix, sí. No val signar empat ja. Ara s'ha de sumar de 3 en 3 i hem de sortir al camp de l'Ebro com vam sortir al camp del Prat a buscar la victòria i sí, l'empat per a res. S'ha de guanyar. Àngel. Jo sí el signo l'empat. No m'agrada signar empats, però un camp tan difícil, petit, amb un equip tan necessitat, perquè els equips necessitats són els que més mal fan, fora, jo signo tots els empats fora i les victòries a casa. I mira, aquests dies hem empatat a casa, que m'és igual que sigués el primer i el segon. Havíem de buscar la victòria com fos, sobretot contra l'Espanyol, joder, contra un tio menys. Però bueno, primers dies de Celigrat, ja s'anirà fent a l'equip, però hem de guanyar a casa i si firmes els empats fora estem a dalt. Però fora un equip tan difícil i un camp tan difícil, doncs mira, signem l'empat i si arriba la victòria, doncs arriba. Massa es va tardar en portar Celigrat perquè el canvi que ha fet l'equip, només mirant l'actitud, com surten els jugadors a la primera part, ja és espectacular. Ara el problema és el tema físic, que a les segones parts acabem una mica rebentats, però bueno, veurem què passa diumenge, com comentàveu vosaltres, sobretot l'Edgar Campetit,
partit que es decidirà a pilota parada, així que serà lluitar la bola, i si tens alguna, enxufar-la i a perdre temps com un capullo la resta del partit. Bàsicament serà aquest el guió. Abans ja Eder Díaz ja ens ha comentat que el tema de encara no haver guanyat cap partit, el mínim error, psicològicament et mina bastant i amb això també pots jugar el Lleida. Bueno, jo crec que els dos equips aniran a guanyar i ja veurem el que passarà. Acabem amb una porra o què? Som-hi. Vinga, va. Àngel, porra per diumenge. 1-2. 1-2, vinga. Bé. Edgar. 0-2. Com jo. Bien. Gol de Mesa? No, doblete de Xuli. Jo no tinc la música. La música. Hem de posar la música, la del passo doble. L'hem de fer així, sí. Lampo. 1-1. Jo 0-2. Doncs res, esperem que es compleixin aquestes porres. Edgar, Àngel, moltíssimes gràcies per estar aquí aquesta nit amb nosaltres i ja sabeu que quan vulgueu tornar a la tertúlia a dir la vostra, esteu convidats. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona nit. Bona nit. Adéu. I nosaltres, Pol, ja anem tancant per aquí. Més d'una hora de programa. Agrair a la gent que està en directe encara. Podria ser rècord de temporada a nivell mitjà de viewers de Pols Nord, aquesta temporada almenys. Sí, va haver un dia que hi havia 80, Recordo. Igual va ser l'inici de temporada, sí. Bueno, és igual, no passa res. Agraïts a tota la gent que ens esteu veient en directe, a la gent que també ens veu en diferit tant a YouTube com a Twitch. Recordar que ahir vam fer un programazo de la banqueta amb Jordi Cortés, anècdotes, trucades, un munt de risas. I també un temazo. No me canso d'escoltar-lo. El posem. No sé com es pot. Bueno. Vols dir que no el tinc? Sí, aquí. Espera, no, crec que és aquest. Vols posar-lo o no? No sé si es pot, És igual. Aneu al nostre YouTube. A YouTube, a Instagram, està. Doneu-nos més visualitzacions. I segur que tots els escoltarem perquè... Així que l'entrevista a la banqueta, Pol, perquè si la va perdre... Hòstia, el Ramon ja me deu el bocata. És que avui he menjat un bocata a l'instit, tio. Saps que he menjat un bocata, tio? Està asquerós. Dendrines, tio. És que... Que asco de bocata, tio. No tornaria a menjar mai més. En fi, no compris. No compris mai... Bocata de què? Endrines. Dolentíssim. Què és això? Pollas submarines. Venga, tío. Ja vaig dir cada dia una, i per la setmana que ve ja tinc una altra. Algun dia. El Ramon me l'ha deixat votant, La setmana passada te vas tragar la de les gaviotes, de me agarras les pelotes i de la foto, la de mi polla en moto, Cada dia t'has de menjar alguna, Pol, i de broma també. Així que ho deixem per aquí el programa. Moltíssimes gràcies a tots els que ens heu estat veient en directe i en diferit. Podeu trobar tots els continguts de la Cova a les nostres xarxes socials a la nostra pàgina web www.covalleida.com i nosaltres us esperem la setmana vinent, divendres, a les 10:30. I recordeu que a la Cova sempre fa bo i que som i serem. I a la Cova us esperem. Tots els continguts de la Cova ja els tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.